Bon dia, ens acompanya Benedetta Tallabue, ella és arquitecta. Bon dia, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Bon dia, Esther. Està commemorant els 21 ja anys de la mort d'Enric Miralles. Ha afectat molt el programa, el Covid, és a dir, quin programa tenen, quina és la seva exposició preferida, em sembla que n'hi ha diverses, parlarem de la del Tinell, parlarem de la resta, però el primer que vull saber és si ha afectat molt el programa haver tingut un any de Covid. Mira, ha afectat, però quasi tinc que dir que positivament, perquè tot estava previst per fer una exposició l'any passat, el 2020, i aquesta exposició havia de començar a Escòcia. Llavors, tot ha saltat per via del Covid, i llavors el 2021 ens hem entusiasmat i hem dit, pues, en lloc de fer una exposició a Escòcia, comencem a fer 4 o 5 aquí a Barcelona. I així hem fet, i aquest any ens hem realment dedicat a aquestes exposicions i events, i és una satisfacció que ara estan fetes i jo crec que estan molt maques. Una exposició a Escòcia, suposo que per parlar del nou Parlament d'Escòcia, que és una de les obres far. Exacte, el nou Parlament d'Escòcia és una de les obres més importants de l'Enric, realment, i llavors volíem començar per allà per posar en evidència. Però també és veritat que l'Enric té més recorregut, no només aquesta obra que segurament és molt completa, i llavors, per exemple, en aquestes 4 exposicions podem fer veure més capacitats, més facetes de l'Enric Miralles. I llavors hem començat. Falta encara una, la 5ª exposició, que serà a l'escola, que faci veure el Miralles professor, perquè era realment una persona que li agradava molt la docència, ensenyar, i d'aquesta manera podem parlar més profundament de l'Enric. L'Enric Miralles va ser l'autor del cementiri d'Igualada, del pavelló de bàsquet d'Osca, del mercat de Santa Caterina i d'aquest Parlament d'Escòcia d'Edimburg. Què tenen en comú? O sigui, mira, quina coherència té l'obra d'Enric Miralles en aquestes 4 peces? Mira, aquestes 4 peces les hem escollides amb el Joan Roig, que ha estat al meu costat donant-me suport per fer de comissariat d'aquestes exposicions. Aquestes 4 projectes jo crec que són realment projectes vitals de l'Enric, no? El cementiri d'Igualada és l'obra que ho fa famosa en el món, sorprenentment, perquè era una obra petita, no? Però era tan radical amb aquest treballar el terreny i el paisatge que tothom s'ha adonat que aquí hi havia un arquitecte realment especial. I a més, l'Enric, llestimosament, està allà, al cementiri, no? en aquell lloc que ell havia dissenyat. Llavors és una obra molt simbòlica, molt forta. I el pavelló d'Osca ha sigut una obra que podia ser al final de l'Enric Miralles com a arquitecte, perquè durant la construcció s'ha caigut. I això normalment, diguem, un arquitecte jove, l'Enric tenia 35 anys quan li ha caigut l'obra, podia ser realment al final de la seva carrera. I no l'ha sigut, ha sigut potser per sort, per capacitat, s'ha refet, s'ha acabat i al final hem guanyat un Leó d'Or a la Biennale de Venècia per aquesta obra, o sigui que ha sigut una renascència. Jo crec que el Mercat de Santa Caterina ha sigut una obra vitalista, era el nostre barri, fer alguna cosa per nosaltres, i al final el Parlament d'Escòcia ha sigut una obra supercompleta, per una societat, per crear una societat. Santa Caterina és on vosaltres vivíeu. Exacte. Nosaltres hem decidit viure a Santa Caterina perquè ens agradava el casc antic, que estava en una situació molt abandonada, oblidada en aquella època, però vèiem que tenia aquest barri antic unes característiques increïbles i a nosaltres ens agradava molt. I ens agradava anar al mercat i comprar i parlar amb la gent i descobrir coses i les que et venien et deien recetes, frutes, verdures. I llavors quan hem vist que s'havia de refer el mercat, ens hem posat com oferint idees i al final hem acabat sent els arquitectes. I la coberta de Santa Caterina és l'exemple que la tradició precisament és no fer sempre el mateix? Mira, exacte, no? Nosaltres hem fet aquest mercat sense expectatives prèvies, no? No teníem una imatge, volem fer un mercat així. No, teníem les ganes de fer un mercat que fos molt maco i que millorés tot el barri. I llavors, a poc han sorgit les idees i una de les últimes ha sigut aquesta idea de dir, mira,
És tan maco entrar al mercat i veure la parada plena de colors, de fruta i verdura, que seria fantàstic que això passés per la ciutat. I hem començat això com una broma. Hauríem de posar una ensalada, una amanida a sobre de la coberta. I doncs ha acabat sent una amanida de fruita. Us divertíeu? Encara, us divertim moltíssim fent arquitectura. El seu estudi n'és la continuació i vostè, evidentment, manté encara el nom. A part de vostè, queda el mateix equip? Hi ha part del mateix equip encara? Hi ha alguns del mateix equip i això em sembla meravellós perquè realment fem un grup de persones que tenim com una filosofia, no? I tots una sèrie de records que compartim. I però, lògicament, hi ha molt personatges nous, molts joves que entren, surten i que porten una vitalitat fantàstica. Jo penso que és una mica entre un despatx i una escola. I com ha evolucionat? Cap a on ha evolucionat? Mira, ha evolucionat, jo crec, com en una mena de tradició. La nostra tradició era provar tot, sortir d'Espanya, anar a fer projectes a Japó i ara fent projectes a Xina, a Alemanya, on sigui, però també com sempre incloent les noves tecnologies, les novetats i com la societat avança, el nostre despatx també, no? Llavors ha evolucionat al costat de la societat, em sembla a mi. És molt diferent treballar a la Xina que treballar a Europa? És molt diferent i jo penso que vaig aprenent coses. Al principi pensava que jo havia d'ensenyar coses, no? Una mica d'arrogància, perquè realment les ciutats xines li faltava molt i són ciutats que necessiten molta més qualitat, molt més cuidado, però després ràpidament he après que la Xina ens pot ensenyar a nosaltres moltíssim, perquè per exemple ells tenen que veure amb grans números que nosaltres no tenim, tenen una gran rapidesa, tenen també una gran curiositat, una gran capacitat d'aprendre i llavors segurament l'arquitectura que ofereixo ara a Xina és una arquitectura ja diferent. Diferent respecte a la que vosaltres fèieu abans o a la que ells us demanaven? La que nosaltres fèiem abans. És una arquitectura que pren en consideració coses que potser abans no pensava molt importants, no? I llavors també la comunicació, la claretat, el saber donar el que els altres s'esperen, això és algo, és un esforç que hem fet durant aquests anys a Xina i penso que això segurament es nota a la nostra arquitectura. Ara és difícil dir, no?, punt per punt, però jo noto que hi ha hagut una gran evolució. Què esteu fent exactament a la Xina en aquest moment? En aquest moment estem fent diversos projectes, hi ha alguns projectes quasi construïts, com per exemple una torre a Taiwan, una universitat, que és l'universitat antiga a Xangai, Fudan, però també estem fent projectes nous, un nou conservatori de música a Shenzhen, que és una ciutat realment molt vital i en gran creixement al costat d'Hong Kong, i estem fent places, estem fent museus, estem fent concursos moltíssims, que són com una mena de... Donem-nos idees. És una cosa maca, eh? I utilitzen moltíssim la fusta i materials naturals. M'encanta. Jo crec que això és part d'aquesta evolució que dèiem, no? La societat ha evolucionat cap a més consciència, cap al medi ambient, cap als materials que uses per la construcció. La construcció pot ser una acció molt violenta per la terra. Llavors, jo crec que utilitzar materials naturals i la fusta et dona la consciència que estàs fent un dolor mínim al planeta, no? Perquè realment la fusta et permet utilitzar arbres que després tornen a créixer. Llavors, és un material com que es regenera, que es recicla, que pot també donar una mica de consciència de la importància de tornar a plantar. Llavors, aquestes decisions sobre els tipus de materials són decisions que venen d'aquesta consciència que ara és molt forta. Aquest respecte per la terra, que ja era un respecte miralles tallabue, no? Avui és potser encara més important després del Covid? Jo crec que sí, el Covid ha fet realment manifest que aquesta consciència per l'equilibri del globo, per mantenir a la nostra terra molt d'amor, és fonamental, no? Llavors tots ho tenim més clar, no? Tots sabem que ara la nostra casa, home,
és molt important que sigui acollidora per nosaltres, perquè hem provat a viure tancats a dintre durant estones molt llargues. Però també hem vist com és important l'espai públic, hem vist com és important trobar uns llocs on veure'ns en els nostres símils, no? amb una certa seguretat, com són importants els carrers, els parcs, tots aquests llocs. I això, el Covid ha ajudat que penséssim més en això. Cap a on ha d'anar Barcelona, la Barcelona post-Covid? Què en penses de l'urbanisme tàctic? Bueno, jo em diverteixo amb aquesta idea de l'urbanisme tàctic. Jo crec que potser s'ha adoptat un nom, que al final és un nom, és una idea de fer algo com molt informal, molt divertit, molt de prova. Penso que s'ha d'estar atents, perquè aquesta prova realment s'hauria de fer amb els veïns. O sigui, si tu pintes un carrer, serien tots els veïns del carrer que haurien de fer aquesta acció. Llavors, després, els veïns mateixos han de dir, això funciona o no funciona? I tots aquests mecanismes no són gaire fàcils, no? I a vegades es fan coses com molt immediates que després porten a brutalitats horribles, com per exemple separar amb pals o amb valles, i apareix una ciutat plena de valles quan nosaltres havíem arribat a tenir una ciutat super ben dissenyada, i per mi ben dissenyada vol dir que les diferències no es veuen. Llavors, l'urbanisme tàctic és una prova, i llavors ara realment hem de dir, hem fet bé, hem fet malament, quin és l'error, i sobretot jo crec que l'error evident és haver plantat barreres a totes les ciutats, veure ara com ho podem fer per fer-les desaparèixer i mantenir una ciutat maquíssima. Tu viatges molt per raó de feina i evidentment tens una idea urbanística de moltes ciutats. D'on pot copiar Barcelona en aquest moment? Quina ciutat urbanísticament està aconseguint que no hi hagi aquestes barreres? Mira, jo no sé, però fins ara les altres ciutats copiaven Barcelona. Mm-hmm. Jo he vist la tira de grans ciutats, inclosa Nova York i Moscou, i ciutats realment llunyanes, també Caracas o mm-hmm. inclosa la Xina, introduir maneres de fer d'urbanisme de Barcelona dels anys 80-90. Llavors vol dir que nosaltres ja tenim un coneixement molt bo de com fer una ciutat ben dissenyada, on l'espai públic està molt ben integrat amb el moviment de la gent i del trànsit. Ara, tenim que adaptar les novetats, diguem, posar més bicicletes, menys cotxes, uns cotxes potser elèctrics i tot això, mantenint el mateix criteri. Això és una feina, jo no crec que hi hagi una ciutat on pots dir aquesta és perfecta, copiem, però ja tenim una bona ciutat, intentem mantenir aquests criteris i anem endavant. En aquest moment, un dels últims treballs a Barcelona va ser el Centre Càlida, que era especialment complicat perquè havia de conviure amb Sant Pau, amb l'edifici antic i amb l'edifici nou. Com s'atreveix algú a posar-se al costat de Sant Pau? Bueno, primer de tots, els arquitectes som uns inconscients, i això és fonamental, perquè si no, no faríem res. Perquè realment posar-se al costat de l'Hospital Sant Pau, del Domènech i Muntaner, és molt complicat. Però bueno, nosaltres hem dit, saps què? Nosaltres fem un pavelló al jardí, llavors uns comparem amb el jardí. A més, en aquell moment, el jardí entre l'Hospital Antic i el Nou estava per fer. I llavors el nostre pavelló ha sigut com la primera peça per fer el jardí. Mm-hmm. I entre un nivell i l'altre s'ha posat aquest petit edifici que té que ser com una caseta maca, no? Perquè realment la idea d'aquest Centre Càlida és que qui fa el tractament oncològic a dintre de l'edifici de l'hospital pugui baixar i dir, oh, ara aquí estic com a casa. Però una casa guapíssima, una casa que s'obre les finestres, tens el jardí, tens pèrgoles, realment un lloc on pots respirar. I nosaltres hem fet aquest esforç, no?, de donar un lloc on pots respirar bé. Ah, un lloc per respirar bé. Vostè també ha fet un temple budista. És veritat, és veritat. He dissenyat un temple budista, a més, a Tenerife, a sobre de la ruïna d'un hotel que mai ha arribat a existir. Era un lloc horrible. I llavors per mi ha sigut realment important dir
com es fa d'un lloc horrible crear algo que sigui maco i que, a més, et porti aquest sentiment com de meditació o de contemplació. I ha sigut molt maco treballar amb la terra, els jardins. Hem cobert parts d'aquelles estructures horribles que existien amb terres, que així creixen els jardins, i a sobre de tot hem construït un temple fet de fusta. I és guapíssim, la veritat, eh? I vostè medita? Sí, clar. L'ha ajudat per entendre el que havia de fer allà? M'ha ajudat totalment, m'ha ajudat moltíssim. M'ha ajudat per entendre això, però per entendre tota la resta. Jo crec que aquesta... Jo sóc una pèssima meditadora, diguem, res. Però encara que sigui poc, aquesta consciència m'ha ajudat moltíssim durant tots aquests 20 anys que he estat sense l'Enric, sola, prenent moltes vegades decisions que eren difícils. Aquesta consciència m'ha fet les coses més lleugeres. Perquè, per exemple, si tu vas pensant, dius, la vida és un somni, tinc que prendre una decisió difícil, no serà tan difícil, és una decisió de somni, no? I això t'ajuda molt. També està fent una altra cosa molt diferent, que és una església. Una església, exacte. Jo no veig una gran diferència a les religions, potser perquè sóc una mica confosa jo mateixa, però clar, la religió catòlica... Es diu eclèctica, no confusa. Bueno, gràcies. Però saps què? Nosaltres hem viscut, jo dic nosaltres perquè tots els que estem a Barcelona, a Europa, en un lloc on el catolicisme era molt fort. I jo crec que he sentit amigues àtees que em parlaven molt bé del catolicisme per la bellesa que ha sigut posar a tot arreu. Tu imagina la bellesa a través de les esglésies, les obres d'art, tot el que l'Església ha sabut portar. I jo crec que aquesta bellesa és part de la contemplació, és part de l'elevació espiritual. I llavors fer una església és una meravella. Per un arquitecte és una meravella. Perquè el client el que vol és que tu fas un lloc d'elevació espiritual, o sigui, el lloc més maco que tu puguis fer. I en què s'ha inspirat aquesta església? De fet, hi ha grans arquitectes que han fet esglésies, no? Clar. Grans, grans, els més importants de la història, probablement tots tenen alguna església. En quina d'elles s'ha inspirat, si és que s'ha inspirat en una o en mil? Mira, nosaltres estem construint una església en una ciutat meravellosa italiana, plena d'esglésies. Es diu Ferrara, però nosaltres estem a les afores, on els veïns encara no tenien una església a prop. I tampoc hem mirat gaire a l'església de Ferrara, perquè sabem que hi ha tota aquesta sèrie de tradicions i de bellesa al voltant, però hem intentat fer alguna cosa pensant en alguna cosa diferent, no? Algo més lleuger, per exemple, amb molta fusta, algo que sembla que quasi estigui volant, algo més inspirat en el paisatge. I jo crec que fent d'aquesta manera pues, et surt algo que no té res a veure directament amb algun altre model que d'església, però que potser d'alguna manera té referències. La bona arquitectura és la que s'ha de confondre amb el paisatge? Ara això de barrejar-se amb el paisatge és una cosa que s'usa molt. Per nosaltres és importantíssim, perquè el paisatge t'ajuda a donar força a l'arquitectura. I jo dic sempre que potser aquesta mania que tenim ara els arquitectes de barrejar paisatge i arquitectura és algo com molt femení, no? Jo crec que estem entrant en una era d'arquitectura femenina en què aquesta cosa de fer que els límits entre una cosa i l'altra siguin sempre menys és algo molt, molt nostre, molt de les dones, jo crec. Intentem com fer que l'arquitectura i el paisatge siguin més o menys la mateixa cosa. Ara que parla vostè de coses femenines o de coses de dones, com es fa per continuar amb un gran taller d'arquitectura fent obres punteres a tot el món sent la ex-dona de o la dona de? Tens raó, no? Primer, la meva tècnica ja l'he explicat a tots. Dir, pues és un somni, ara somni jo que sóc una dona que dirigeixo una empresa. I mira, la gent s'hi ho creu, no? Si tu t'ho creus, la gent s'hi ho creu. I bueno, i la dona de... durant una època sí que ha sigut així i després ja ha anat oblidant-se.
Ara, per exemple, a Xina, poca gent se recorda de l'Enric Miralles i som nosaltres. Soc jo, el meu equip, el que li oferim cada setmana, cada dia, perquè pretenen molta feina, eh? I llavors, bueno, a poc et vas fent tu mateixa. Si haguessis de dir tres coses que heu mantingut, que tu has mantingut de l'esperit Miralles, quines serien? Bueno, aquest que et deia del paisatge, que és molt femení, però realment el Miralles ja ho tenia, no? Ja sabia perfectament que era molt important fer una arquitectura que fos quasi com un paisatge, i un paisatge que fos quasi com una arquitectura. Això segueix i és una cosa molt important. I després, l'Eric també era una persona que posava la curiositat a tot arreu, li agradava tot, li agradava viatjar perquè volia aprendre, volia posar les coses noves a dintre de l'arquitectura, i això encara ho fem, perquè realment és l'única manera per no estancar-se i per tindre, oferir algunes coses sempre noves. L'arquitectura a vegades es combina amb especulació. Com s'aconsegueix fugir de l'especulació i fer aquesta arquitectura que parla amb el paisatge, que intenta fer respirar, etc.? Bueno, mira, jo crec que és molt important que també els promotors se n'adonin que quan fan alguna cosa de qualitat les coses hi funcionen millor, econòmicament també, a la llarga, no? Llavors, els arquitectes tenim sempre aquest paper de fer els defensors de la qualitat. I jo crec que és molt important no oblidar-se d'això, no? L'arquitecte, perquè, no sé, perquè tenim aquesta limitació, uns agrada la bellesa, uns agraden les coses que funcionen bé, uns agrada la qualitat, i llavors, a dintre del pack de tota la gent que treballa perquè un edifici, una arquitectura es faci, l'arquitecte està allà treballant perquè es faci bé. Heu fet obres de tot tipus, però n'hi ha una que t'agradaria fer? Dius, has fet una església, has fet de tot, no? Vivendes, de tot, cementiris... Una cosa que diguis, mira, això m'agradaria fer-ho i no ho he fet mai. Mira, no em passa mai això. I quan em fan aquesta pregunta jo no sé mai què contestar, perquè les coses que m'entren a sobre de la taula sempre em semblen les més divertides, les més interessants, i ens posem l'alma. Ara, per exemple, fem una tonteria com un showroom a Milà, que s'ha de construir en 3 mesos, o sigui, una bogeria. Ens divertim bojament. O fem altres casetes de meditació, perquè hem vist el temple i molta altra gent del món budista ens crida per fer coses. Llavors fem casetes de meditació en el paisatge. Pues, magnífic. No, no, no et faràs ric amb això, però et diverteixes molt. Abans em pregunta la nostra persona experta en arquitectura, deia, probablement al llarg de la seva vida li han fet molt mansplaining sobre l'obra de Jujol, de Gaudí, de Miralles. Com es porta això? Molts mansplaining. Li han explicat molt, segur, a vostè. Com és d'important l'obra de Miralles, o l'obra de Jujol, o l'obra de Gaudí, com es porta això? Els que més m'explicava les coses, com era important l'obra de Jujol, l'obra de Gaudí, era el mateix Miralles, no? Llavors, ell ha sigut el meu mestre. I jo veia que quan vas a mirar l'obra d'un altre i dius, mira, això és important, acabes aprenent alguna cosa i portant-lo cap a la teva arquitectura. Llavors, és molt important mirar l'obra dels altres, perquè així podem ampliar i fer més riques les nostres propostes. Quan arriba un arquitecte que viu al Mediterrani, que li agrada la naturalesa, els colors, la vida a Barcelona, en una ciutat xinesa, com afronta fer una obra que tingui molt d'ella mateixa i que alhora s'adapti a la racionalitat, a una racionalitat diferent, a una manera de treballar diferent, de viure diferent? Bueno, estem sempre molt atents, no? al lloc, intentem treure idees del mateix lloc, però també jo, per exemple, a la Xina, he descobert que la Xina és el primer gran país cosmopolita de veritat. O sigui, si tu t'imagines aquest imperi, tots els pobles que ha tingut que englobar, totes les geografies, els climes, és el gran país cosmopolita. Imagina't que encara que hi hagi una llengua, hi ha milers de llengües per tot el territori que utilitzen tots, el xangainès, el cantonès, el no sé quantes altres llengües que jo no conec. Llavors, te n'adones que cada vegada que tu fas un projecte en un lloc,
estàs actuant sempre en un lloc específic i nosaltres intentem com conèixer el millor que podem aquesta especificitat i també portar un trosset de casa nostra, perquè sé que si l'han demanat a nosaltres, el que volen és una mica un trosset de casa nostra. Llavors portem recetes de la casa. Benedetta de Llevue, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bona sort en les obres i que vagi bé la gran exposició, les diverses exposicions pel 20è aniversari de la commemoració de la mort d'Enric Miralles. Gràcies. Gràcies, Esther, encantada.